aquella ciutat pugui ser molt més competitiva, fa falta que s'acabin grans infraestructures abandonades per l'Estat, com seria l'autovia a la Vall d'Aran, l'autovia a Tarragona, o fins i tot una xarxa de rodalies, de trens i de rodalies, que permetés que Lleida pogués ser molt més competitiva i que realment pogués oferir la funció de gran capital de serveis d'un gran territori. Per aconseguir una Lleida del segle XXI, vota Esquerra Republicana.